I una de les coses que jo tinc curiositat, tu quan vivies així, realment, una de les coses que a mi me costa pensar, tu tenies la sensació de que vivies en l'Horta o que vivies en València? No, nosaltres per anar al centre diem anem a València. Nosaltres sempre diem anem a València. Perquè això urbanitzat, estava molt urbanitzat o com Així estava? Cardenal Benlloc, que se dia José Mario Valencia. En l'època. I ahí sí que hi havia edificacions, quasi tot estava edificat. Perquè, a veure, sí, el que no estava era d'ahí per allà. Ahí hi havia, on estava la Bankia, on treballava la teva cosina, ahí hi havia una fàbrica de fer zapatilles de deport, sabatilles. Que se deia Belco o alguna cosa. Jo, sobretot, Després per allà hi havia una edició de ferro i ja està, al final del Cardenal Benlloc ja no hi havia res. Al final... Això era tota una barriadeta de casetes aïllades, cada una en el trossedor. Així hi havia aquest bloc d'ahir, aquestes casetes d'ahir. Ahir darrere hi havia, entrant al carrer de Rodríguez Cepeda, n'hi haurien pues igual 5 o 6 casetes i després ja a l'Horta, que jo te dic... I què t'anava a dir? L'abuelo treballava proper de casa? Les terres, perquè eren terres de lloguer, no eren terres de... No, eren de lloguer. Pues una estava a 5 minuts, perquè era d'ací a Irrere, proper de la Salut, a Benalabar, i l'altra que estava proper i de la l'altra Salut. estava a la Salut en front de la mà esquerra. O sigui que ahir... I ell quan es comença a deixar-lo de la terra? Podria coincidir això quan tota la barriada d'estes es comença a urbanitzar? Quan es comença a vendre la terra, es comencen a fer edificis... Entonces ja portaven, per exemple, mon pare, nosaltres arrencàvem bledes, feien garbetes, veníem als ultramarins, i clar, després mon pare ja no podia en tota la terra, i anava deixant, i l'isquerro de la càrrega i descàrrega... Que vull que això era un sou fijo... Ja està, entonces compaginava un poc d'horta i lo de això. I se van de fer jornals en l'horta, o sigui que anava així. Segurament, quan visqué això, li convingué més que de la terra i se'l deixa la terra. Que és el procés que s'està visquent ara, que moltíssima gent té la terra ahí i està a l'expectativa per vendre i ja està. Si deixa algo, la ven i en pau. I la terra la portava ja soles o li tirava un cable a alguno de casa? Jo estava estudiant entonces comerç que s'estilava. I jo anava en corbata, camisa blanca, a escampar el fem. Perquè entonces arribava al carro i buidava un poc de fem, feia una montoneta, una altra montoneta. Però el fem què era? El fem se comprava o era tot orgànic? Lo de casa. Lo de la quadra portava allí. Entonces en la forca tiraves para aquí para allá y anaves escampant tot el fem. I això te tocava a tu per ser el major, m'imagino. Claro, perquè els altres no. Entonces me dice, tú montalo, tu senyoret en corbata, escampat al fem, tranquil que no m'embrute per res. Però és que n'hi havia una altra. Hi havia unes casetes que donaven a l'hort, o sigui al camp, i crec que eren dos o tres escaletes que eren plantes baixes i pisos. I els vàters d'allí anaven a parar a la sèquia. A la sequiola, una sequiola. Entonces mon pare què feia? Quan tenia que regar, combinava la sequia, la passava per la balsa d'Igamixa, movíem això i anava a parar i eixien unes tomates, uns pimentons. De pel·lícula? De cine. O sigui que així anava la cosa. I el que jo tinc curiositat, perquè jo, vistes les terres que treballava l'abuelo, en aquests trossos de terra, en l'època donava per una família, perquè en casa quants sereu? Nosaltres érem mon pare, ma mare, 2 germans, jo 3, i m'abuelo per banda de mon pare i m'abuela per banda de ma mare. Tots junts ahí? Tots junts. O sigui, mira, per exemple, blat teníem pa baratos i pa vendre. Perquè l'abuelo plantava blat també. Claro. I ahí enfront és on estava el molí que anàvem a vendre. O sigui, a moldre. Entonces, com estava prohibit, que portaven 100 quilos i te'n donaven 75. Però prohibit perquè per lo de l'estraperlo i de l'hòstia està. Te donaven de 100 quilos, te donaven 75 de farina i 25 se quedava el moliner. Més a banda li tenies que pagar. Ja. Després, querilles. Tenies pa vendre i pa casa.
pimentós, tomàquets, ma mare feia conserva en casa. De pimentó, de tomàquet, de tot això, o sigui, albarxines, pepinos, de tot teníem. I en casa, en cap moment, ninguno dels tres germans vos va donar, perquè veient que l'abuelo poquet a poquet s'ho anava deixant, No, perquè mon pare s'ho deixava i nosaltres érem prou joves jo. no se veia expectativa ja en l'horta, per així.